La porcelleta negra mallorquina està exaurida aquests dies de Nadal. Aquests exemplars que veus s'han exhibit avui al mercat de Sineu, però ja estan venuts. El seu preu, com cada any, s'ha encarit en 5 euros més per molt de les festes. Un exemplar d'entre 8 i 11 quilos es paga a 55 euros. Com cada dimecres, abans de Nadal, Sineu ha celebrat avui de matí el mercat de la porcella negra. En aquests moments, els ramaders de l'Associació del Porc Negre Mallorquí Selecte celebren el seu tradicional dinar de Nadal, una cita en què aprofiten per lliurar el seu premi anual. Cati Alsamora, bon dia. A qui han premiat enguany? Bon dia, i d'enguany el Premi Porcelleta Negra l'ha guanyat l'empresa de restauració Tiberi per la seva promoció de la porcelleta negra confitada, un plat que varen crear amb la col·laboració de la Universitat de les Illes Balears i que ha ajudat a difondre els valors d'aquesta raça autòctona de porc. El premi s'ha lliurat fa uns instants aquí, a la cooperativa de Sineu, on els ramaders que produeixen porc negre celebren avui, com bé dèieu, el seu tradicional dinar de Nadal. Enguany, hem de dir, els productors gairebé han exhaurit tots els animals que havien produït per aquestes dates. La porcella negra aquests dies es ven a 55 euros la peça, un preu que, hem de dir, és molt similar al que té la porcelleta negra la resta de l'any. Ara per Nadal queda net. Si per aquest any en volies, ja hi hauria problemes, perquè per aquest any saben tot el que hi ha. A primer Nadal saben tot el que hi ha. Llavors, per aquest any, hi ha problemes per trobar una porcelleta. Ara jo en deia dues perquè m'han dit que pels Reis la valen pels Reis i n'he deixat dues, però no n'hi ha més. Aquest premi mos ho donen per una porcella confitada que fem avui amb patates i aubergini farcida, vale? I bé, és un plat molt nadalenc i té molta sortida ara en aquestes fetges. En aquests moments, l'Associació de Ramaders del Porc Negre agrupa una seixantena de productors d'arreu de Mallorca. A diferència del que succeeix en la porcella blanca, la porcella negra no experimenta grans variacions de preu per mort del Nadal, perquè els productors han optat per mantenir estables els preus amb l'objectiu d'afavorir el consum d'aquesta raça de porc autòctona.